La plataforma, una de les coses és que no és violenta i que tot es guanya amb la paraula i amb els fets, amb la militància, amb l'actitud. El tema de la vivenda, el tema de les preferents, ha sigut tan bèstia que això ha passat en qualsevol línia vermella que diguessis hasta aquí era la frontera. No? Al veure que les persones entraven en un banc, els hi donaven cèntims per la vivenda, pel cotxe, pel viatge de nuvis, pels mobles, per això, per allò, i si a l'avi es tenia que fer la dentadura. O sigui, ha sigut tan bèstia el que ha fet els bancs que qualsevol persona que tingui una mica d'algo interior, que digui, no sé, com deia el Che, que hi ha un sentit de que una cosa que li passi amb algú té que afectar a tu, a mi m'ha afectat, perquè és que si la gent es parés un moment a pensar el que és el que ha passat, bueno, s'estan veient els efectes, però si la gent pensés el que tenien al pensament els banquers, el sistema que el Banc d'Espanya no mirava, o sigui, tot això, és que això no és que la paraula indignar no és prou important. L'Ajuntament no ha fet el que tenia que fer, ho comença a fer-ho, bueno, ho ha anat fent justet, però ara el món de feina que es troba és tan gran que jo estic segur que tindran que donar un do de pecho o si no es trobaran una ciutat molt conflictiva. Aquí passa una cosa, quan un noi li demana per sortir amb una noia, si la noia no el coneix, doncs li diu que no. Quan el coneix, potser surten a prendre un cafè. Estem en aquesta fase. El fet que el PP hagi fet el que ha fet, tant amb totes les declaracions, acusant que si són filoetarres, o sigui, la bestialitat que ha fet el PP, d'alguna manera, només per haver fet això, ja es mereix un escratxe, però és que a sobre ho fan malament. Com que a sobre ho fan malament, han de rebre l'escratxe per les dues qüestions. I ara, en aquestes eleccions europees, suposo que el PP tindrà molt a dir que se li faran escratxes, ahir a Mollet ja se va fer un, i es continuaran fent escratxes perquè els escratxes no són violents, digui el que digui el senyor Pons, que va anar a picar a casa seva, que és mentida, digui el que digui la Cifuentes, digui el que digui qui vulgui. Els jutges han dit que els escratxers no són un element delictiu. He viscut la problemàtica, com que diu, en primera persona, no? I això són coneixements, són sentiments, són situacions que veus que la gent pateix, però encara que pateix no lluita. Jo crec que m'he enriquit. S'han aconseguit aquests 80 famílies que es quedin a casa, també s'han aconseguit 60 lloguers socials, que estar amb un grup de persones que hem sigut partícips d'això no és que sigui un orgull, és que és una satisfacció que no cap en el cos. A més, ho hem aconseguit, primer perquè teníem raó, segona perquè ho hem sabut explicar i hem sabut despertar la força de la gent.